universitat. Un petit món construït a base de grans històries. Llàgrimes, somriures i amor. El lloc on es fabriquen els somnis i neixen les futures estrelles. Senyores, senyors, tinguin preparades les seves entrades perquè acaben d'entrar a Pompeu Wood, una universitat de pel·lícula. Boi, el primer dia vaig tenir molts nervis, la veritat. Jo pensava que tot em quedava molt gran. Havia sortit un gra, que mai em surt tan gran, i estava com, joder, saps? No, avui precisament no. Jo em vaig equivocar i no vaig venir a aquest campus. Bueno, a mi em va acompanyar ma mare. Nau d'exploració arribant al planeta Pompeu. Houston, no tinc paraules per descriure'l. Si hagués de definir la Pompeu en una paraula, crec que seria oportunitats. Una paraula. Disciplina. Exigència. Intensita. Estrès. Intensita, intensito, intensite, lo que tu vulguis. Un dia de Pompeu no és ràpid. Una aventura. L'espai on he passat més temps és a l'edifici del 20, al pati, concretament als bancs i al bar. La biblioteca. On he passat més hores ha sigut a tallers. Los pubs de tallers. Sens dubte aquí a la plaça Gutenberg. Han posat uns sofàs de color vermell. Oh! Aunque sea un sofà, sigue estando en la universidad y no te puedes tumbar como tal. Pero en cambio un pub, lo que tú quieras. Tots som Pompeu. Sí, sí. Ens estimem tots molt. Clar, clar. Aquesta ciutat és molt petita. I només pot quedar un campus. El millor campus a la Pompeu és, òbviament, la Ciutadella. Òbviament, el de Poblenou és el millor camp. L'edifici 40, que tenim tot això del vidre, tenim les aigües, o sigui... La plaça Gutenberg li dona 1.000 voltes al pati de Jaume I. Tot el que és zona de tallers, que tenim pufs, punt per Poblenou. Campus Mar no hi està. Potser és per alguna cosa. Ai, on està Campus Mar? No sabia ni que existia. Realment, els de Mar, ningú els entén. És tan petit i tant de tu a tu que jo crec que ja som una família i et coneixes amb tothom. A Ciutadella trobes més gent amb traje. No. Precisamente, pero lo que veo desde fuera, Poblenou, digo, esto es una panda hipster. Intentar anar d'alternatius, potser una mica de daddy issues. Gente que le importa un poco más la imagen así artista que puedan dar. Flipats, no? El cafè és molt important. Límit, dos cafès al dia. I si hi ha un examen o el que sigui, sí, potser tres o quatre. He vist gent que se le va de les manos... No, quatre, sí. Cinc cafès al dia. La màquina de cafè. Hace un cafè que és absolutament asqueroso. Pel que a mi respecta, aquest cafè és el millor que he provat. What? Depèn de la setmana. He de dir que la primera o la segona, bueno, pots prendre algun cafè, però ja està. En canvi, la 10... El pèl del clatell se't posa de punta. Pots sentir com s'apropa. Ja és aquí. Terror. La setmana 10 és terror. I la setmana dels exàmens, la setmana 10. Ah! Horror! Què ha passat? No he estudiat, no he fet els treballs. Paranormal Activity, zombies en forma d'exàmenes que venia detrás de mi. Terror. La seguretat del planeta corre risc. I per això necessitem els nostres agents més internacionals. Vaig fer Erasmus, vaig anar a Hong Kong. A Corea del Sud, a Seul. Maastricht. Boston, als Estats Units. A Islàndia. A Texas. Ha estat brutal. Una de les millors experiències, jo crec, de la meva vida. Ah, quin ambient tan romàntic que es respira. Em venen ganes de ballar. Per al tema romàntico, diria que és en la Pompeu Farra. I la Pompeu Farra és...
poden llegar a ser destrozos considerables. Potser sí que la Pompeu seria una mica una comèdia romàntica així, tontita. Pots anar a la biblioteca. He vist passar una de pòssits. Què dius? Sí, hi ha un circuit. O sigui, el circuit està fet. I a més em fa gràcia perquè primer es fa moltes parelletes i penses, ai, que maco, i després a quart m'han trencat. Actualment tinc parella i és de la Pompeu. Així que no sóc un gran exemple. Oh. O sí? Interrompem la projecció per oferir-vos un minut publicitari. Has acabat la carrera? T'has quedat amb ganes de més? Doncs arriba la comunitat Alumni. El programa Alumni és un programa gratuït. T'ajudaran a millorar el teu currículum. Sí, de fet, jo estic apuntada al programa. Tots són avantatges al final, no? Crec que la universitat m'ha portat moltes coses bones i seguir-les mantenint és quelcom d'agrair. No posis aquesta cara. Ja saps el que toca. Toca plorar una miqueta. El que més trobaré a faltar seran els amics. Haurien de durar tota la vida. No sé si algú seria capaç d'acabar la universitat sense aquestes amistats, a vegades. De fet, jo sempre dic que m'he tret la carrera gràcies a ells. Jo, en els meus amics, he trobat una segona família i ho dic amb la mà al cor. Afronto el futur amb ganes. Molt segur de la meva educació. Us fa respecte, però també tinc ganes de veure què em ve. Avui just començo a treballar ja en una empresa, llavors és com que ja salto al món real. El futur l'afronto amb moltes ganes, la veritat. Vindran coses bones. Sí. Si és que aquests estudiants són unes estrelles, us mereixeu aquest premi! És el moment dels discursos! What? Al·lots i al·lotes, ho hem aconseguit. Hasta aquí hemos llegado. Molta sort en aquesta nova etapa. A menjar-se el món. Felicidades, ya hemos acabado. Molts ànims a tots els que veniu ara i recordeu sempre que el carbassó fa el que pot. Ja ho tenim, això. Ara, tots, a disfrutar. Conduirà l'acte Judit Pastor, periodista i antiga alumna de la Universitat Pompeu Fabra. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Benvinguts, graduats, graduades, pares, mares, familiars, amics, professors. Us saludem i agraïm la vostra presència avui aquí a la Universitat Pompeu Fabra. Saludem també les persones que seguiu aquest acte des de l'auditori d'aquí al costat i també saludem les persones que ens segueixen en directe a través d'internet. Em fa molta il·lusió ser avui aquí amb tots vosaltres perquè fa uns anys jo també era asseguda en aquestes cadires, primer a la graduació de periodisme i després també a la graduació d'humanitats, així que segurament comparteixo amb tots vosaltres aquesta barreja de nervis, d'emoció, d'alegria, de tristesa, no? Aquesta barreja d'emocions d'un dia tan especial com aquest. Així que em fa moltíssima il·lusió ser aquí amb tots i totes vosaltres. Avui celebrem el 29è acte acadèmic de graduació de grau de la Universitat Pompeu Fabra, que compta, com sempre, amb el suport i la col·laboració del Consell Social. Els actes de graduació, ja ho sabeu, simbolitzen un fi d'etapa, simbolitzen un adéu, però avui no volem que us quedeu amb aquesta part, volem que us centreu en tots els anys que heu viscut aquí a la Universitat Pompeu Fabra. Aquest vídeo que acabem de veure és només una petita mostra de totes les vivències, de tots els records, de totes les anècdotes, de tots els moments que heu compartit aquí a la Pompeu. I segurament algun dels protagonistes del vídeo que acabem de veure és aquí assegut entre nosaltres.
Aquest any sou més de 1.700 els graduats i graduades que assistiu a l'acte de graduació. Per això aquest acte s'ha dividit en 6 sessions que van començar ahir i acaben avui aquest vespre amb vosaltres. Aquestes sessions cal sumar-hi també el jurament hipocràtic dels vostres companys del grau en Medicina, que va ser el mes de juny, i també la graduació dels companys del grau en Filosofia, Política i Economia, que serà el cap de setmana vinent. Per a tots ells, i sobretot per a vosaltres, us demano un fort aplaudiment. Els que rebreu el diploma en aquesta sessió sou els graduats i graduades en Administració i Direcció d'Empreses i en Economia. Ara sí, feta la benvinguda, l'acte continuarà amb la lliçó de graduació a càrrec de Núria Domínguez Caballero, alumni de la UPF. Llicenciada en Economia i Dret, actualment és responsable d'Aliances Estratègiques i Innovació Oberta a SEAT. La seva lliçó porta per títol Hola Futur. Hola, bona nit, bona tarda. Benvolgut rector, benvolgut degà de la Facultat d'Economia i Empresa i resta d'autoritats acadèmiques, estimats graduats i familiars. És per mi un plaer i un gran honor, sobretot, estar aquí amb vosaltres aquesta nit. Vull donar les gràcies a la universitat, en especial al programa Alumni, per concedir-me l'oportunitat de poder dirigir-me a vosaltres avui, aquest vespre. Gràcies per la confiança depositada i gràcies per permetre'm reviure el que jo també vaig viure en aquestes mateixes cadires el 2005, ara ja fa 17 anys, perdona, 17 anys. I abans de res, vull donar-vos l'enhorabona a tots els estudiants que esteu aquí a punt de recollir el vostre diploma. El diploma és un símbol del final d'una etapa i espero que aquesta etapa hagi estat molt feliç. Per tant, enhorabona de tot cor. Des que em van contactar per fer la lliçó, m'han tornat molts records dels meus dies a la universitat. Hem fet un repàs en el vídeo, no?, que acabeu de veure, però bàsicament eren les hores passades a la biblioteca, a les aigües, al búnquer, que era l'hemeroteca, les pràctiques que quan nosaltres estudiàvem eren individuals i que no teníem dubtes en fer-les en equip, les festes, l'Erasmus, el viatge d'Equador, el viatge de final de carrera i, com no, totes aquelles hores passades al bar, que durant el primer any eren al bar gran, però que a partir de segon el bar petit es va convertir en aquell company inseparable de fatigues per totes aquelles pauses que eren tan necessàries. I aquelles hores al bar, evidentment, van ser compartides amb els companys, amb els amics, escrit en majúscules. I de la meva època de la universitat m'he emportat grans amics. Espero que vosaltres també. D'entre tots els records, guardo un del primer dia. Ens va venir a rebre a la classe el decà de la facultat en aquells moments i ens va venir a donar la benvinguda. I mai oblidaré una part del seu discurs. Ens va dir que érem molt afortunats per estar a la Pompeu, que els horaris estaven dissenyats expressament perquè ens dediquéssim en cos i ànima a l'estudi i només a l'estudi. I que el dia de demà estaríem molt orgullosos d'haver estudiat on havíem estudiat. Si us he de ser sinceres, en aquells moments he de reconèixer que em va semblar molt exagerat, tan exagerat que encara me'n recordo. Ara bé, us puc assegurar que quan vaig acabar la carrera creia fermament en el significat d'aquelles paraules i a dia d'avui, amb tots els anys d'experiència que porto a les esquenes, encara ho crec més. Si hem de fer balanç, crec que som uns afortunats per haver tingut l'oportunitat d'estudiar a la Pompeu Fabra, una universitat pública amb aquest nivell de qualitat. Una universitat molt jove que ha estat capaç, en molt poc temps, de mirar ull a ull a les universitats que compten amb una gran tradició i reputació. I no només això, sinó com acabem de veure en el vídeo, en els darrers anys hem vist com la Pompeu ha crescut i s'ha expandit, ha expandit la seva oferta acadèmica cap al sector tecnològic i de les enginyeries. Així mateix,
crec que també hem estat molt afortunats de tenir el recolzament de les nostres famílies. Un recolzament que ha estat tan emocional com econòmic i que ha fet possible que estiguem tots aquí. S'han ocupat i preocupat de donar-nos una bona educació i estic segura que han contribuït a fer-vos les èpoques d'examen molt més fàcils. Així que avui, mares, pares i tutors, també esteu de celebració. Un merescut agraïment per tots vosaltres. I m'agradaria també dirigir una especial menció a tots aquells alumnes que, per les circumstàncies que siguin, heu hagut o heu volgut compaginar els estudis amb el treball, perquè els vostres esforços han estat dobles, o sigui que un bravo per vosaltres. Ara m'agradaria que us prenguéssiu uns segons i que miréssiu al vostre voltant. Esteu veient els amics i els companys que, com bé diu la paraula, us han acompanyat al llarg d'aquests 4 anys. Intenteu recordar el vostre primer dia. Quantes coses han passat en 4 anys, oi? Quan heu canviat? Quan heu après? Com heu crescut? És per estar-ne satisfet, oi? Doncs bé, per molt que avui tingueu un sentiment de nostàlgia de que aquesta època s'acaba, això no és el final. Avui no dieu adéu. Avui obriu una nova porta i dieu hola al futur. Dic que no dieu adéu perquè els vostres amics seguiran amb vosaltres. És cert que en funció dels camins que trieu no serà tan fàcil com ara. Uns marxaran a treballar a l'estranger, altres es quedaran, després serà la inversa. Però res d'això ha de servir d'excusa. Com tota la vida, mantenir l'amistat costarà esforç, però val la pena. I a més, potser ara no en sou conscients, però totes aquestes persones que esteu aquí assegudes esperant per graduar-vos, per recollir el diploma, en aquests moments vosaltres sou la vostra primera xarxa de contactes professionals. Per tant, jo us animo a que us utilitzeu els uns als altres, que us ajudeu a créixer. D'altra banda, tampoc dieu adéu a la universitat. Dieu adéu temporalment a les classes, però des d'avui mateix teniu un nou vincle amb la Pompeu. Passeu de ser alumnes a ser alumni. I això que pot semblar un simple joc de paraules, en realitat té un significat més ampli. A partir d'ara, i de cara al món exterior, vosaltres i la Pompeu estareu lligats per un fil. Durant els primers anys de carrera professional, el vostre títol de la Pompeu serà la vostra carta de presentació. De la mateixa manera que allà on aneu, vosaltres sou una representació de la Pompeu. Sereu la seva cara visible, els seus ambaixadors i els que ajudareu a contribuir a construir la seva reputació. Per tant, sigueu conscients que els vostres respectius èxits estan lligats. I sí, he dit temporalment adéu a les classes. Temporalment perquè tal com evolucionen les tecnologies, les professions i les capacitats requerides per determinats treballs, la formació contínua i les actualitzacions són un must ja d'avui i seran un must de demà. Per tant, és més que probable que acabeu tornant a les classes, però aquest cop quan ho feu, ho fareu amb un caràcter i un perfil molt més executiu. I ara m'agradaria dedicar uns minuts al futur, al que us esperen els propers anys. Teniu davant tot un món d'oportunitats, on vosaltres, i només vosaltres, sou els que heu de decidir i començar a fer camí. Teniu davant un llenç en blanc i tota la llibertat del món per decidir com el voleu pintar. Ara, canvieu la responsabilitat d'estudiar per la responsabilitat de treballar. I si em permeteu, m'agradaria donar-vos uns quants consells que he après jo mateixa mentre feia el meu propi camí i que crec que us poden ser d'utilitat. El primer de tot és que no tingueu por a equivocar-vos. Penseu que no tothom té clara quina és la seva passió a la vida i que potser hi ha persones que no la trobaran mai. No passa res. A la vida ens poden agradar moltes coses i és una qüestió de temps descobrir-ne
quines són les que ens agraden més. Per tant, quan abans i més coses proveu, abans trobareu aquelles coses que us fan feliç. No tingueu por a fer passes enrere o a canviar de camí cap a una direcció completament diferent. La vida professional és molt llarga i teniu temps. Els second best poden arribar a ser la millor opció, perquè la vida no és un problema de matemàtiques. Les oportunitats es busquen i es troben. I hi ha molt poques ocasions a la vida on les oportunitats es deguin exclusivament a la sort. Doncs la bona sort es treballa. Coneixeu la frase d'estar al lloc i al moment adequat? Bé, el moment adequat sol venir per circumstàncies externes i normalment no les podem controlar, no estan previstes. Però el lloc adequat és un concepte en el que sí que podem treballar per ser-hi, quan calgui ser-hi. En aquest sentit, si us plau, marqueu-vos fites sobre què voleu aconseguir, cap a on voleu anar, i no us compareu amb els èxits dels companys, sinó avalueu la vostra evolució en funció de les fites que us heu marcat vosaltres mateixos. Comproveu si aneu en bon ritme o si us esteu desviant, i en cas que així sigui, valoreu les causes. Si es deu a vosaltres, al tipus de feina que feu o a la cultura de l'empresa, potser haureu de pensar en prendre decisions de canvi. Però també pot ser que la desviació es degui a qüestions conjunturals, com ara pot ser el mercat laboral o les crisis econòmiques. En aquests moments, vosaltres haureu de ser comprensius, pacients i resilients. Abans us he dit que sou vosaltres els únics que heu de prendre les decisions. Això no vol dir que no pugueu tenir ajuda en el procés de decisió. Tingueu referents. No m'estic referint a la figura de l'ídol a qui admirar, però que està lluny, no és accessible i no el coneixerem mai. M'estic referint al vostre entorn. Coneixereu a gent a la que admirareu per determinats aspectes concrets, bé per com concilien la vida professional amb la personal, bé per com som capaços de plantejar i resoldre problemes, per la seva visió estratègica, per la seva capacitat de liderar, simplement per la seva empatia. No cal tenir un sol referent, en podeu tenir molts. Demaneu-los ajuda. Ells us poden ensenyar i us poden fer créixer. Espero que mantingueu l'esperit d'aprenentatge continu. De tot, de veritat, de tot s'aprèn. Dels èxits, dels errors, dels bons i dels mals jefes, dels companys, de l'equip, de tothom. A SEAT soc responsable de la innovació oberta. Una de les filosofies que hi ha en innovació, i més en concret en les proves de concepte, és la de testejar molt ràpid i per aprendre ràpid. D'aquesta manera, si ens equivoquem poc i podem aprendre dels errors i seguir provant i arribar a l'èxit a través de la iteració. I la vida és exactament igual, un procés de millora contínua. Prova, error, prova, error. Si veieu que la feina, la corba de l'aprenentatge, no només és còncava, sinó que no té pendent, o sigui, ja és hora de canvi, és hora de sortir de la zona de confort i anar cap a la propera aventura. Si us plau, no sigueu conformistes i tingueu pensament crític. No dubteu en qüestionar l'estatus quo perquè això us farà progressar. Porteu amb vosaltres la cultura de l'esforç, el compromís i la perseverança, valors que tots vosaltres compartiu amb la Pompeu. I he deixat pel final el més important. Sigueu humils i agraïts. La vostra progressió no dependrà només de vosaltres. Dependrà dels vostres caps, que us hauran ensenyat i us hauran obert les portes i el camí. Dependrà dels vostres companys i dels vostres equips. No ho fareu pas sols. Per tant, sigueu agraïts, perquè tot el que doneu us ho tornaran. I ara ja per concloure, us vull desitjar molta sort en aquesta nova etapa que comença. Avui us acompanyo amb moltíssima il·lusió a obrir aquesta porta per dir-li hola futur. El futur és vostre i no oblideu que vosaltres sou el nostre futur. Mengeu-vos alt. Bon viatge i la millor de les sorts.
Moltes gràcies a la Núria Domínguez Caballero per la seva lliçó de graduació i moltes gràcies també al cor de la UPF i la seva directora Aida Vera, que han interpretat Good News, és una peça espiritual negra harmonitzada per Wolfgang Kelber. Ara sí, ara arriba el moment més esperat. A continuació, lliurarem els diplomes commemoratius als graduats i graduades de la promoció 2022. Com que en les últimes setmanes han augmentat els contagis de la Covid, si us plau, haurem d'evitar al màxim, si us plau, els contactes interpersonals per prevenir els riscos de transmissió de la malaltia. És per això que quan pugeu aquí a l'escenari a recollir el diploma, eviteu les encaixades de mans i qualsevol altre contacte físic. Això no treu que les autoritats, els vostres companys i companyes i també els familiars, amics i professors us aplaudiran de valent. Per cert, aquella càmera que teniu allà és la que teniu per quan recolliu el diploma si voleu saludar i així apareixereu també en pantalla. En aquesta darrera sessió, ja ho sabeu, lliurem els diplomes de la Facultat d'Economia i Empresa i és per això que demanem, si us plau, que pugin a l'escenari Oriol Amat, el rector de la UPF, Walter García Fontes, degà de la Facultat d'Economia i Empresa, i Maria Gundín, responsable d'Afers Acadèmics de la Facultat d'Economia i Empresa. Primer de tot, lliurarem els diplomes als graduats i graduades en Administració i Direcció d'Empreses. Els que assisteixen avui a l'acte són 132
Veig que ja esteu a punt, per tant, comencem ja l'entrega dels diplomes. Aniré dient els noms i a cada nom, si us plau, un fort aplaudiment. Comencem. Maria del Mar Abadia Rimbles. Paula Acero Miras. Inés Aldana Marín. Maria Alegre López. Nil Andreu Gordillo. Carla Ayuso Moncayola. Alejandro Baltanás Prats. Laia Baranera Pinilla. Mayol Barbero Ibáñez. David Barceló Cañadilla. Sara Beloki Martínez de Albéniz. Lídia Beltrán i Puello. Laia Borràs Civit. Maria Àngela Butanc Faus. Sílvia Cabellos Garzón. Laia Calle i Alonso. Aina Camats i Torrents. Mireia Campmany Oliva. Isidre Canaleta i Blanc. Pau Carballo i Martín. Ariadna Aurelia Carrascosa Espinosa. Laura Casajoana Larqué. Anna Casanovas Riera. Maria Casas Riera. Laia Castillejo Salinas. Paula Sadó Roger. Marc Charles Gela. Àngela Nicole Cholán Cabrera. Marta Clotet Matamala. Marc Colom Cervera. Ton Cònsul Vivar. Marta Coromines. Álvaro Crespo Maezu. Laura Quadra Salvador. Marina Putillas Consuegra. Artur Doliu Faneca. Germán Durán Beltrán. Ignacio Escartín Pérez. Ricard Estruga Pibernat. Ainhoa Falcón Canudas. Marc Fernández i Muñoz. Aquests aplaudiments, que no decaiguin. Albert Fernández Sánchez. Aaron Fernández Sánchez. Georgina Flor i Salinas. Cristina García Muñoz. Adrià Gómez Puent. Ignacio Gómez Roca. Paula Goñi Croisier. Daniel González Lanza. Sebastián David González Vergara. Mercè Guardiola Magallón. Raúl Guevara Lozano. Júlia Guixens Mañé. Andrea Huerta Gutiérrez. Blanca Huerta Ortiz. Joel Jaén Ramírez. Minxing Jiang. Marta López Cantero. Guillem López López. Pablo López Mosquera. Claudia Mallada Giné. Pedro Mari Muñoz. Pau Martí Jalong. Vinga, més aplaudiments. Marta Martín Alfaro. Júlia Martínez Huerta. Lídia Martínez Falo. Jaume Martínez Martí. Carla del Mar Martínez Mateos. Judit Mas Alibés. Gabriela Mallorca Caralt. Maria Mirament Garriga. Marc Moles Atzarà. Laura Molist Sala. Adrià Montiel i de Lara. Andrea Morante Puertas. Albert Moreno Farrés. Daniel Muñoz Moreno. Pablo Muros Closa.
Alejandra Naum de la Maza. Marta Navalls Plana. Emma Navàs Martín. Nicola Nicolaev. Martí Noguer Ullastre. Martí Oriol Planella. Joana Palmero i Escofet. Anna Pérez Conde. Elena Pérez Llumbet Quintana. Yeray Pérez Perosanz. Núria Pérez Rossell. Júlia Pla Gómez. Alaitz Puig Aixemeno. Carlota Puig Campunys. Aplaudiments. Pol Puig Pinyol. Cristina Puig Sala. Ariadna Roqui Pérez. Noemí Roig Masnou. Sergi Romano i Fortuny. Andrea Romí Llobet. Llorenç Saltó i Cortassa. Àlex Salvador Santos. Luis San Agustín Ballesteros. Míriam Sánchez Sánchez. David Santiago Masegosa. Berta Sató Rossell. Maria Simón Grau. Pablo Simón Pérez. Marc Cistere Niubo. Belén Soleil Castells. Clara Talladella i Pellicer. Xavier Torres Gil. Carla Torruella Olucha. Oriol Trigo Morante. Maria Trilla i Ochoa. Sergi Tronco i Carrasco. Mònica Tubert i Costa. Jennifer Tur Cádiz. Maria Isabel Ulloa Cruz. Alejandra Unsain Déu. Mar Vallès Guinart. Mireia Valls Sagarra. Julio César Vázquez Castillo. Gerard Ventura i Colomer. Lluc Verdaguer. Carlota Bernis Vidal. Sílvia Vidal Abarca Acosta. Noemí Villanova Gallard. Miau Wu. Clàudia Xifra Ventura. Jingjie Ye. Vinga, va, que ja acabem. Anna Lili Zhu. Pol Pascual Roca. I Carles Azcárate López. Un fort aplaudiment. L'enhorabona a tots i a totes. Ara continuem amb els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades en Economia. Els que assisteixen avui a l'acte són 121 i es disposen ja a recollir el seu diploma. Vinga. Daniel Álvarez Buixadera. Mar Amat Pallejà. Francisco Amigo Calero. Ignacio Arola Castillo. Caral Baizán Gaete. Gerard Vallespí Soler. Raimon Ballart Florenza. Tamara Bellido Abet. Ferran Boada Berguedà. David Brañes Hipólito. Eloi Brivian Corredor. Júlia Bolet i Llopis. Iker César Caballero Baragagni. Joaquim Canyelles Larrui. Pere Carboneres Luis. Miguel Ángelo Carballo Besa. Judit Casanelles Graells. Marta Casas Sánchez. Laura Castro Cano. David Ceresuela Horta. Pau Cerezo Pros. Liangyu Chen. Bernat Colomines Bertran. Júlia Comabella Jurjo. Jordi Corbera Ros. Pau Costa Capdevila.
Frank Cucharrera Puig. Paula Dalmau Cordón. Ignasi de Carlos i Tolós. Sandra de Moragas Olmos. Pere de Solà Morales Casals. Pablo de Legido Contreras. Esther Elvira Segalés. Paula Escrivà Cufí. Candela Espósito Català. Patricia Esteve Molina. Ferran Fernández Alcaide. Marçal Fernández Hernández. Raquel Font Navarri. Aina Forest i Font. Vinga, més aplaudiments, si us plau. Pol Galindo i Martín. Julia Maria García Bosque. Dayana García Llanes. Lara García Rodríguez. Ferran Gascón Lloret. Mònica Gil Fuster. Anna Gomartelli. Manel Gómez del Espino. Ignacio Gómez Rodríguez. Julia González Remacha. Max Griera Jiménez. Paula Gutiérrez Mayordomo. Yuanxi G. Nerea Herbella Gil. Meritxell Ibáñez Torres. Carlos Laguna Gil. Pol Laporte i Aparisi. Marta Lillo Méndez. Paula López Brallans. Hugo López Cervera. Guillem López López. Vinga, som-hi. Martí Macías i Solés. Balvic Ramesh Magbuani Martínez. Marta Manau Salgado. Mireia Manuel Larios. Vicent Martí Rosselló. Òscar Márquez Expósito. Carlos Martínez Torres. Núria Massanés Verdaguer. Clàudia Maimó Rodríguez. Candela Mazaira Llorente. Bel Mir Monjo. Luis Monzón Holguín. Iván Moreno Calixto. Marxau Muñoz Mir. Míriam Nerín Lanau. Chloe Nicolau Alba. Aleix Nubensà i Castellarnau. Alexandra Olària Guardiola. Ferran Oliva de l'Os. Ariadna Ortiga Espina. Albadán Ortín Sánchez. Més aplaudiments. Pilar Palacín Otal. Eloi Pascual Rodríguez. Ferran Passola Cros. Enric Pairet Cervantes. Anna Pérez Ramírez. Alba Maria Pérez Torres. Laura Pinyar Sales. Aniol Quesada Sidera. Elisenda Rahola i Codina. Abel Real Ambrinos. Judit Reverter Pallarès. Laura Ricou Ríos. Anna Robert Gil. Jari Matthew Román de Jesús. Jordi Rua Villalba. Mariona Sales Fernández. Xavier Sanz Coso. Joan Segura Martín. Joan Sierra Sánchez. Ares Simó Vila. Vinga, som-hi. Raquel Simón Claveria. Albert Sorrallés Blanco. Mireia Ticó Feliu. Guillem Tobias Larrauri. Ainhoa Tudurí García. Irene Balbuena Navarro. Àngel Valverde Areste.
Marta Vidal Claramunt, Carla Vila, Pol Vilaseca Panadero, Daikar Joana Zambrano Mestanza. Vinga, que ja acabem. Víctor La Cruz Bonilla, Martí Perostes González, Paula Hernández Guzmán, Marc Feliu Miró, Aina Prat Jareño i Aitor Pruens López. Un fort aplaudiment. Ara el diploma ja és a les vostres mans, així que moltes felicitats a tots i totes. Un fort aplaudiment. Fins aquí el lliurament dels diplomes commemoratius a tots els nous graduats i graduades. Agraïm la presència a l'escenari d'Oriol Amat, rector de la UPF, Walter García Fontes, degà de la Facultat d'Economia i Empresa, i Maria Gundín, responsable d'Afers Acadèmics de la Facultat d'Economia i Empresa. Ara és l'hora dels discursos dels recents graduats i graduades, que adreçaran unes paraules a tots els companys, familiars, amics i professors en nom i representació de la promoció 2022 de la UPF. Primer de tot, us els presento i després aniran pujant aquí al faristol. Ells són l'Aaron Fernández Sánchez, del grau en Administració i Direcció d'Empreses, i el Guillem López López, del grau en Economia. Endavant. Gràcies per haver escollit tan bé les persones amb qui compartir aquest viatge. Això és el que diria a l'Aaron de primer de carrera i espero i desitjo que tots vosaltres pugueu dir el mateix. És per mi un honor posar veu en aquesta graduació a la nostra promoció d'Administració i Direcció d'Empreses, com ho he fet aquests 4 anys com a delegat. Després d'un batxillerat on la majoria de nosaltres érem les millors puntuacions de la classe, vam arribar a la Pompeu, veient com el mateix esforç que fèiem per aconseguir-les aquí ens servia per treure un 5 i amb prou feines. En el meu cas, un 1,8, a mateix 1. I aprovant en una recuperació de la que no recordo la nota, on vam decidir que el millor que podíem fer era deixar d'estudiar i reviure el 6-1 del Barça al PSG. Primer dia, el cert és que pocs dies tenen un impacte tan alt en el nostre futur. Tot hagués pogut ser diferent si en aquell primer dia decidies seure a l'extrem oposat d'on ho vas fer, lluny de les persones amb qui molt probablement avui compartirem cerimònia. Lluc, Bernat, Pol i tot el grup. D'igual forma que tots vosaltres també esteu avui rodejats de persones que estimeu i que s'han convertit en indispensables. Classes, seminaris, cerveses al bar, futbolins i Pompeu Farres. Vam descobrir què era la vida universitària, fins que un 14 de març de 2020 ens enviaven a casa 2 setmanes. S'acabaven així el bar i les festes, però seguien les classes i els exàmens, les 2 setmanes més llargues que recordo. Respecte als estudis, el que passa al confinament es queda al confinament. Per sort, la situació acabava, tot i que per alguns de nosaltres ho feien portant-se persones que encara haurien de ser aquí. Tornant a les classes, camuflats rere una mascareta, vam aprendre a llegir somriures amb la mirada i ens vam retrobar amb la normalitat. Seguia la nostra etapa universitària i, entre Erasmus i optatives, tornàvem a viure un inici que ens va fer conèixer persones, Carla, Laura, Anna, mentre ens preguntàvem per què ens hem conegut tan tard. I a partir d'ara, com encara és massa aviat per parlar de finals sense nous inicis, seguim especialitzant-nos o fem un voluntariat,
fitxem per una Big Four o ajudem al món des d'una consultora. Unim-nos, creixem i aixequem rondes en una startup. Gestionem carteres d'inversió des d'un gran fons o banc internacional. Apliquem el funcionariat i retornem de la millor manera la inversió cap a la societat. Emprenem i defensem el nostre somni. Allà on anem, creiem-nos-ho, perquè tenim molt talent. Però sobretot, recordem què hem après de la universitat, que tot i haver dedicat molt d'esforç en exàmens dels que avui no recordem la nota, els millors moments han estat rodejats d'aquelles persones del primer dia, de les que hem anat coneixent al llarg del camí. I seguim el nostre cor, perquè quan, a diferència d'avui, arribin finals que no es puguin celebrar, mirem enrere i diguem gràcies per haver escollit tan bé les persones amb qui compartir aquest viatge. Amics, amigues, que tingueu molta sort. Benvolguts companys, companyes, professors, professores, famílies i autoritats. Segurament avui és la primera vegada que parlo amb la majoria de vosaltres. Amb d'altres en serà la darrera, però sé que amb alguns el contacte seguirà durant molts i molts anys. Avui se m'ha otorgat l'oportunitat de compartir unes reflexions que suposen la culminació d'aquests 4 anys a la universitat. Una universitat que ens va acollir amb els braços oberts quan vam arribar i ens ha fet créixer per ser les persones que som avui en dia. La UPF. Recordo els primers dies de classes. Tothom amb camisa i pantalons xinos. No vagi ser que causem una mala impressió i no puguem formar un grup d'amics. A les 2 setmanes, i degut a l'estrès per les classes de matins i tardes i els seminaris, la gent passava de les aparences i combinava els pantalons de xandall amb les cares llargues. Recordo també els primers suspesos, especialment durs per aquells que veníem amb notes de 9 i 10 al batxillerat. El tacho de hojas, de la Clàudia Sanguinetti, anàlisi de dades, els VAPs i els BEPs, a les classes de matemàtiques, o les Voldam, al bar del Vin, en honor a l'Enriqueta Camps. De fet, Enriqueta, aquesta va en el teu honor. També recordo les classes particulars de la Ronyada, on assistíem 20 estudiants dels 200 matriculats. No sé on està la càmera, però a Ronyada, després de venir totes les teves classes, espero que ja em consideres un íntim amic. Però sobretot, recordo la lliçó més important que en Jaume ens va ensenyar a les classes d'econometria. A vegades, a la tercera, no va la vençuda. Però ho hem superat. I avui som aquí, amb el grau d'Economia i amb un màster en grec, gràcies al Jordi Galí i la macroeconomia avançada. Sevharistó, Jordi. Deixant de banda els professors, m'agradaria parlar amb vosaltres, graduats, però m'agradaria parlar en virtut de persones, no de graduats. He dedicat 4 anys a temps complet a la universitat amb l'objectiu de graduar-me amb el millor expedient possible. A segon, vaig decidir que, a part de fer ADE, també volia cursar Economia. Gràcies, Maria Gundín, per una xerrada que vam tenir. Va ser tot gràcies a tu. Volia graduar-me de les 2 carreres. Volia tenir un currículum impecable. Volia tenir la part científica i la part social. Saber de números i d'estadística, però també saber de finances i de màrqueting. I és avui que em graduo d'Economia i d'ADE que recullo aquest premi, perquè he lluitat tant de temps. 2 títols de grau. He pujat a l'escenari fa 5 minuts, he rebut uns quants aplaudiments, he agafat 2 diplomes, molta eufòria, orgull d'haver-me graduat amb bona nota. 10 segons ha durat l'eufòria. 10 segons de felicitat. I no ha sigut fins que m'he assegut, he mirat els 2 diplomes,
i he dit, ja està, això és tot. Tot pel que havia lluitat durant 4 anys ha estat recompensat amb 10 segons damunt l'escenari. Hòstia, he aconseguit el que volia i ara no sento res, no sé què passa. Llavors, he fet un exercici de pensament amb els conceptes més bàsics que l'economia posa al nostre abast. El concepte Time Value of Money, del que hem parlat a Finances, suggereix que una suma de diners és més valuosa avui que la mateixa suma de diners rebuda en un futur. I és que els diners només poden créixer si s'inverteixen. Així doncs, posposar una inversió és perdre una oportunitat. Traslladem el concepte a la realitat. Canviem els diners per les relacions personals. Com hem dit, el temps descompta. I no només descompta, el temps passa factura. Tot l'estrès viscut durant aquests anys per assolir l'excel·lència, per voler ser perfecte, per voler ser el millor, tenir-ho tot, ha estat en detriment d'aquestes relacions personals i de la salut mental. He hagut de renunciar a conèixer millor a gent interessant perquè el meu objectiu final era treure una bona nota o tenir el millor currículum entre els estudiants que ens graduàvem. He tingut ansietat perquè les coses a vegades no sortien com havia planejat, de pensar que mai era suficient i que sempre havia de fer alguna cosa més, que mai arribaria enlloc, si no. Per què? Per 10 segons damunt l'escenari. I és avui que, en part, em penedeixo. Em penedeixo, en certa manera, d'haver sacrificat tantes coses pel currículum, per les notes. Em penedeixo de no haver compartit més temps amb aquelles persones a les que més estimo, amb el meu germà, amb la meva família. Em penedeixo de no haver compartit tant temps amb els meus amics. Em penedeixo de no haver conegut millor a les persones que avui esteu aquí assegudes. Em penedeixo d'haver pensat que el més important era com es veien els meus èxits des de fora en comptes de gaudir-los jo mateix i sentir-me tranquil a mi mateix. No em malinterpreteu, no dic que aconseguir l'excel·lència no sigui important, de fet penso que ho és, i molt. Al final tots vam escollir estudiar a Pompeu perquè és una universitat amb prestigi. Només convido a reflexionar sobre a costa de què volem aconseguir aquesta excel·lència. Quin preu estem disposats a pagar? Què estem disposats a deixar enrere per aconseguir un objectiu? I és que al final, el que constitueix la vida sou vosaltres mateixos i les persones que teniu al vostre voltant. Vull que agafeu un moment i que penseu en alguna cosa que voleu aconseguir. No ho sé, triomfar en els esports, crear una empresa, fer un màster a la universitat dels vostres somnis. Lluiteu, lluiteu molt per això, però feu-ho sent conscients que el temps passa. El temps passa i les relacions s'oxiden. La vida, sense relacions personals, perd el sentit. Aprofiteu-les, intenteu crear un impacte positiu per la societat posant les persones al centre. Feu el que sentiu, que no us importi massa el que pensin els altres des de fora. Sou qui millor us coneixeu a vosaltres mateixos. Jutgeu menys i empatitzeu més. I per últim, estimeu. Estimeu molt i deixeu-vos estimar. Amb això m'acomiado. Sisi, felicitats pel teu aniversari. Felicitats graduats i graduades. Classe del 2022, ara ens toca a nosaltres començar a prendre les nostres pròpies decisions. Gràcies. Gràcies, Aaron i Guillem, per aquestes emotives paraules. Ara seguim amb més discursos. És el torn de Montserrat Vendrell, que és presidenta del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra. Una salutació al rector i la comunitat universitària. Enhorabona a tots els graduats i graduades. Us adreço aquesta felicitació en nom propi i del Consell Social de la UPF, que tinc el plaer de presidir. Com a universitat, rendim comptes anualment amb cada nova promoció que s'incorpora al teixit social i productiu. Vosaltres, com a ciutadans i professionals que heu tingut el plaer de gaudir un privilegi que és el de la formació pública de qualitat, també esteu cridats a fer-ho. Des d'avui sou els nostres millors ambaixadors i ambaixadores. Tingueu present la necessitat del retorn a la societat i a aquesta universitat i contribuïu a que la UPF mantingui el seu prestigi i la seva qualitat perquè futures generacions també en puguin gaudir com ho heu fet vosaltres.
Sou al final d'una primera etapa d'un llarg viatge. Porteu amb orgull l'empremta del que heu après aquí, i no parlo només dels coneixements. Parlo d'actituds davant la vida, de la passió per aprendre, de viure amb responsabilitat i sentit ètic. L'any 2005, l'escriptor David Foster Wallace pronunciava, davant una promoció universitària com vosaltres, un discurs que després va recollir en el seu exquisit llibre L'aigua és això, que comença amb una paràbola. Hi havia dos peixos joves que van nedant i es troben amb un peix més vell que neda en direcció contrària. El saluda amb el cap i els hi diu: «Bon dia, nois, com està l'aigua?» I els dos peixos joves continuen nedant una mica més i al final l'un mira l'altre i fa: «Què dimonis és l'aigua?» No se m'acut una manera millor de convidar-vos a l'esperit crític, a estar desperts i a saber triar a què cal parar atenció per treure profit de l'experiència. La nostra societat necessita més que mai ciutadans amb imaginació i oberts al món, que defugin fanatismes, que sàpiguen pensar i tinguin la passió per canviar el món que els ha tocat viure. No ho oblideu mai, l'aigua és això. Moltes felicitats a tots i a totes. Ara és el torn d'Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra. Bona nit a tothom, graduades, graduats, família, amistats. També bona nit al professorat, personal de gestió, a totes les persones que fan possible aquest acte. I també volia aprofitar per saludar i agrair el cor de la Pompeu Fabra i a totes les organitzacions que ens ajuden a fer l'acte d'avui. Bé, avui és un dia especial, és un dia d'aquells que recordarem, recordareu. Jo també el recordaré perquè entre les persones que es graduen hi ha o bé pares, o bé pares, mares, o bé persones que conec molt bé i per tant també és un dia molt especial per mi. És un dia que recordarem perquè és un dia especial i també sou una promoció especial. L'Aaron ha parlat de confinament, d'aquell 13 de març de 2020, que ens en vam anar a casa després de les classes, amb una certa normalitat. Ja havíem sentit que potser hi havia un confinament. El confinament es va produir el 14 de març, era un dissabte, i el dilluns ja les classes començaven de manera virtual. En aquest punt, el que us vull dir, i ho hem dit moltes vegades des d'aleshores, és que us agraïm molt i molt sincerament l'actitud positiva que veu tindre amb tot aquest procés. No ha acabat el tema del virus, però evidentment estem ja en una altra galàxia, perquè ja hi ha unes vacunes i en principi sembla que són efectives, però volem agrair-vos l'actitud que veu tindre durant els moments més difícils, perquè veu entendre el que estava passant i que era un tema que, si tots teníem una actitud constructiva, doncs podríem transitar millor per aquest moment tan difícil. Avui esteu a dalt de tot d'una muntanya, heu fet un cim molt important, heu fet el cim, i per això us felicitem. A més de felicitar-vos, és també un moment, s'ha comentat alguna de les persones que han intervingut, és un moment per agrair a les persones que us han ajudat, la família, els amics, algunes persones que han sigut decisives en que poguéssiu completar amb èxit els estudis, i per tant és un moment per agrair també. Aleshores, com us deia, volia donar 5 missatges. El primer fa referència a un tema que ens ha parlat la Núria en la seva brillant lliçó, on a la part final ha parlat del futur. En aquests moments, i des de fa mesos, es parla d'incertesa, d'uns nivells d'incertesa elevadíssims. Hi ha una guerra, una invasió d'Ucrània, tenim el virus que sembla que torna, hi ha la inflació que està en uns nivells que no havíem vist des de fa més de 35 anys, hi ha talls de subministraments, per tant, molta incertesa. I la Núria ens ha parlat del futur. I quan ella parlava, he recordat una frase de Paul Valéry, que la frase diu, segur que l'heu sentida, diu:
El problema del nostre temps és que el futur ja no és el que era. Aquesta frase es podria haver dit avui mateix. El problema del nostre temps és que el futur ja no és el que era. És una frase que parla de la incertesa, de que, com si abans tot fos molt previsible i ara ja no és així, i per tant, incertesa, la incertesa vol dir ansietat, vol dir molts problemes, però volia fer referència a aquesta frase de Paul Valéry perquè Paul Valéry va morir l'any 1945. El primer missatge, per tant, que us vull dir és que la història de la humanitat és una història d'incertesa, una història d'un futur que no es coneix. I, evidentment, és la situació en la que estem en aquests moments. El segon missatge que us volia transmetre és, també fa referència a un tema que ha parlat la Núria, que és equivocar-se. En Guillem ens ha dit que es penedeix, que avui, després dels 10 segons que ha tingut avui aquí, ha dit que es penedeix. Ara no veig on està el Guillem. Ara ja el veig, així, a primera fila. Bé, aleshores, ell ha dit, em penedeixo perquè durant 4 anys o els anys que has fet els dos graus no has donat importància suficient a les persones i ara t'adones que les persones realment és l'important. Bé, jo el que diria d'això és que ets molt afortunat perquè t'has adonat d'això quan tens... encara no tens els 30 anys i t'has adonat d'això. Hi ha persones que no s'adonen d'això en tota la seva vida. I el que és important, segurament, dels errors que fem, tots fem errors contínuament. L'important dels errors és aprendre. Aprendre dels errors i, per tant, avui és un bon aprenentatge. Jo he felicitat i felicito a totes les persones que heu parlat, també en Guillem, perquè quan un error, en cas que sigui un error el que tu has fet, però com que tu has dit que és un error, en cas que ho fos, l'important és reconèixer l'error, perquè quan reconeixes un error, en cas que ho sigui, ja l'estàs començant a solucionar. Bé, el tercer missatge que us volia transmetre fa referència a un dels temes que ha explicat l'Aaron. Quan parlava, en un moment deia unim-nos. Bé, aquí voldria tocar un altre tema que té molt a veure amb les desigualtats, els problemes socials que tenim en el món. Durant la carrera segur que s'ha parlat molt dels problemes de gènere, dels problemes mediambientals. Sabeu que la Pompeu Fabra dona molta importància a el que entenem pel benestar planetari, no? El benestar del planeta, però no solament temes mediambientals, sinó també el benestar de les organitzacions, el benestar de les persones. Sobre això, us volia animar, i s'ha dit, sobretot l'Aaron ha fet referència en un moment, és un problema important que té a veure amb l'economia. Tots heu estudiat economia, uns heu fet economia d'empresa, ADE, els altres economia. Sabem que la humanitat sap generar riquesa. La humanitat ha demostrat fins avui que sap generar molta riquesa. Però també sabem que la humanitat no sap com repartir bé aquesta riquesa. I això ho sabem. Que la humanitat no sap repartir la riquesa a fi de que amb tota la riquesa que hi ha doncs, tothom pugui viure d'una manera una mica digna, i sabeu que hi ha milions i milions de persones que no poden viure de manera digna. I aquí dius que segur, i per això ho enganxo amb el que he dit a l'Aaron, que tots podem posar un petit granet de sorra per intentar millorar en problemes com aquests. I especialment vosaltres que heu estudiat economia, administració d'empreses, i per tant podeu influir molt en l'economia, que és una de les dimensions més importants que hi ha a la vida. No és l'única, per descomptat, ni la més important, però és una dimensió rellevant. Bé, el quart missatge té a veure amb un tema que ens parlava en Guillem, quan parlava de l'èxit. Bé, l'èxit es pot entendre de moltes maneres. Una manera possible d'entendre l'èxit no és una persona exitosa és la que és més rica. La mare Teresa de Calcuta deia que les persones més riques són les que donen més, no les que tenen més, les que donen més. Quan en Guillem parlava de l'èxit, jo pensava
que l'èxit possiblement és quan una persona es marca uns objectius, i en Guillem deia que cal tindre objectius, per descomptat que sí, quan abans tinguem uns objectius, abans podrem treballar amb tenacitat per aconseguir aquests objectius. I l'èxit és aconseguir els objectius que t'has marcat. Una persona es pot marcar l'objectiu d'ajudar a una altra persona, o es pot marcar l'objectiu d'estimar a una altra persona, o de millorar el seu país, o de millorar el tema que sigui, i si aconsegueixes aquest objectiu, doncs ets una persona exitosa. Bé, aleshores, en aquest quart missatge de tindre èxit, volia fer referència al cim del que us deia, la muntanya a la que heu escalat. Ara esteu a dalt de tot d'una muntanya, i aleshores, quan en Guillem ha dit, bueno, són 10 segons, i ara, què hi ha després d'aquests 10 segons? Bé, ara, si poguéssim parar la càmera, el vídeo, el poguéssim parar un moment, el que us proposaria és que intenteu gaudir de la vista que teniu i que es veu des de la muntanya on esteu, que gaudiu de la vista. En la vida ens marquem molts objectius, un darrere l'altre, anem pujant muntanyes i normalment tenim tendència, potser per autoexigència, alguna de les persones s'ha referit a l'autoexigència, però quan es marquem un objectiu, quan estem ja arribant, ja estem pensant en la muntanya següent. De manera que en lloc d'acabar de pujar i gaudir, estàs ja pensant en la muntanya següent. De manera que vas pujant muntanyes fins que arriba un dia que resulta que et mors. Perdoneu que acabi així. Bé, aleshores, aquest era el quart missatge. Per tant, intentar gaudir. Gaudir uns dies, unes setmanes, i després ja vindran altres muntanyes. Una feina que tindreu, un màster que fareu, uns estudis que fareu, ja vindran aquestes altres muntanyes, però gaudiu. I sobretot gaudiu amb les persones que us han ajudat a estar on esteu en aquests moments, que és aquest cim de la muntanya. Vaig al cinquè missatge. Avui ens agradaria que no fos el vostre darrer dia amb l'UPF. Volem saber de vosaltres. Abans en el vídeo sortia l'Alumni, aquesta iniciativa que té la Pompeu Fabra, on us animem que us hi apunteu i un cop us hi apunteu rebreu informació d'activitats, d'articles, de... I és una iniciativa amb la que podeu ajudar. Avui mateix heu vist que hem tingut a la Judit, que ens ha ajudat, i aprofito per felicitar-la també i agrair. Tenim a la Núria, també alumni, que ha intervingut i ha fet una lliçó magistral, com dèiem. Aleshores, us animo a que seguiu col·laborant amb la universitat. La Pompeu Fabra és una universitat pública i que és una iniciativa, per tant, de tots i totes, que vosaltres teniu l'oportunitat d'ajudar-nos a enriquir-la. I ens podeu ajudar a enriquir-la de moltes maneres. En aquests moments estem posant en marxa el que en diem els capítols UPF, els UPF Chapters, que són xarxes d'alumni a diferents ciutats del món. Estem començant en París, Londres, Santiago de Chile i Califòrnia, on hi ha alumni que els estem animant perquè s'organitzin i organitzin activitats de persones que estan en països, en algun cas, molt llunyans. I l'objectiu d'aquest tipus de xarxa és que quan una persona vagi, per exemple, a Santiago de Chile, si vol, té l'oportunitat de posar-se en contacte amb alumni de l'UPF que li poden ajudar a l'aterratge a Santiago de Chile, per exemple, però, a més, que pot tindre la possibilitat de conèixer persones. Avui mateix hem vist tant l'Aaron com el Guillem que han parlat de la importància que tenien les persones que veu conèixer el primer dia. Doncs les persones que coneixereu els primers dies quan estigueu a París, a Londres, on sigui, doncs també són molt importants. Podeu ajudar també a la universitat i a la comunitat universitària si col·laboreu amb el que en diem els dies de benvinguda. En el mes de setembre, així com en el vídeo parlava de la setmana 1 i la 10, la dels fantasmes i tot, la 10, doncs a partir del setembre que ve hi haurà la setmana 0. La setmana 0 seran 5 dies abans de començar les classes on els estudiants i les estudiants que començaran els graus doncs tindran tota una sèrie d'activitats i moltes d'aquestes activitats d'acollida, d'informació, de xarxa, etc., són activitats que les estem organitzant amb les associacions d'estudiants, amb alumni, amb estudiants de segon, de tercer, de quart, etc. I per tant us animem a que col·laboreu amb aquesta iniciativa. De moment ja hi ha més de 70 estudiants que hi col·laboraran i per tant us animem a fer-ho. I finalment, amb la de coses que us demanem que ens ajudeu, és que
qualsevol tema que veieu on la universitat pot millorar, encara que sigui un petit detall, l'excel·lència, la qualitat, al final és una suma de milers de detalls. Qualsevol suggeriment que tingueu, sobretot feu-nos-ho arribar. I per e-mail, per terra, mar, aire, per on us sigui més còmode, i per descomptat que estic a la vostra disposició. Com sempre, sempre dic que la meva idea és fer una política de distància zero amb tota la comunitat universitària. Qualsevol persona que vulgui parlar amb mi, doncs encantat per veure suggeriments, millores, etc. Soc dels que crec que una queixa o un suggeriment és el millor regal que podem rebre. Una queixa és un regal, un suggeriment també. Acabo. Com deia, avui és un dia per felicitar-vos. Heu tingut una oportunitat, la societat, la família us ha donat una oportunitat i treballant molt dur l'heu aprofitat. Per tant, és un dia per felicitar-vos i també és un dia per agrair-vos a vosaltres i a les vostres famílies la confiança amb la Pompeu Fabra i també per agrair a totes les persones que han ajudat en aquest camí i les persones que ens han ajudat a l'acte d'avui. El personal de gestió, el professorat, el cor de la Pompeu Fabra, a tots un gran agraïment per la confiança i també per la col·laboració. Moltes gràcies i molta sort. Ja està. Ara sí, aquest acte ja s'acaba. La Universitat Pompeu Fabra us agraeix a tots la vostra assistència i d'una manera molt especial a tots vosaltres, els nous graduats i graduades de la promoció 2022. Ens acomiadem també dels familiars i amics que són a l'auditori d'aquí al costat i també totes aquelles persones que ens heu seguit a través d'internet i de les xarxes socials. Ara acabarem l'acte amb l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur, que interpretarà el cor de la Universitat Pompeu Fabra, dirigit per Aida Bé. No sé si us sabeu o no la lletra, però ho han fet molt bé a la Pompeu i us han repartit aquest ventall, doncs aquí darrere teniu la lletra per acompanyar el cor de la UPF. Així que, a banda de ventar-vos, que fa molta calor, també us servirà per acabar aquesta festa d'avui. Quan acabem l'himne, demanarem als nous graduats i graduades que desfileu de manera festiva cap al fons, direcció al pati Jaume I. Allà esteu convidats a una copa de cava per celebrar la vostra nova condició d'alumni de la Universitat Pompeu Fabra. També podreu recollir un record d'aquest acte. És això, és l'especial de la promoció 2022 de la revista 360 UPF. Aquests d'aquí sou vosaltres. Per tant, un record del dia d'avui. Finalment, demanem també als familiars i als amics que us uniu també amb els vostres fills i filles i amics a fer la desfilada, aneu cap al final també en direcció al pati de Jaume I. Llavors, per fer més fàcil el pas cap a l'altre edifici, demanem a les persones que esteu assegudes a la zona 1, que és aquella d'allà al fons, la de color taronja, que acompanyeu la desfilada i sortiu pel fons d'aquest pati. I els altres, els que esteu asseguts a les zones 2, 3 i 4, que passeu a l'altre edifici per aquestes escales, sí? Els que esteu al fons, pel fons, i els que esteu a les altres zones per aquestes escales. Ara sí, ja hem acabat. Molt bon vespre a tothom, fins a una altra ocasió. L'enhorabona i gaudeamus igitur. Bueno...